estàs tornant a repetir, ja veia com està tot el Palau, està tot ple, animem a la gent que vingui en aquests partits i tot, i bueno, i esperem la il·lusió de poder cantar, anar aquí al Palau i conèixer tots els jugadors. Estàs preparat per actuar avui? Pues ho portem molt assajat en el local d'assaig, ja fa temps, ho portem amb diverses cançons, ho portem amb molts dies d'antelació, ho portem fet i bueno. Del que creus que serà un èxit, no? Sí, esperem que sigui tot un èxit. Actuació i tenia ganes de cantar i de lluir-ho i m'agrada aquest grup perquè té molta força. Are you loud? It was dead. You the use count and for a veure, jo penso que tant Guantim com CLAMS anem de la mà amb el sentit de que volem contribuir a canviar la mirada de les persones amb discapacitat, volem trencar amb les mirades sobreprotectores i d'aquesta manera poder visibilitzar les capacitats dels nois i noies amb diversitat funcional. Jo penso que els valors que es transmeten amb l'esport van molt lligats amb els nostres i amb Guantim i penso que això per CLAMS i més en concret per els nois i noies de la coral de l'Escola d'Educació Especial Mare de Montserrat és una vivència que s'emportaran bueno, tota la seva vida, igual que la resta. Ha estat increïble. Promesa és el moment de tornar a somiar. Aquest projecte per tots nosaltres ha estat realment un repte pels nostres nois i noies, pels músics i per l'Artur i per mi, els professors de l'escola que portem la coral. Ja ho heu vist, és molta feina, ells i elles se senten molt contents, han assajat moltíssim, dies i dies, aprenent-se les cançons de memòria, la coreografia i el resultat ja el veieu. Per tant, podem dir que per elles i per ells, tot un èxit. Vas veure't.